L'Ajuntament de Cambrils arrenca la primera edició dels descomptes Bons Cambrils i fa una inversió de 100.000 euros destinada al teixit comercial local de la ciutat. Es tracta d'una iniciativa adreçada tant a la població del municipi com als visitants, que es posarà en marxa durant el mes de maig i que compta amb el suport de la Cambra de Comerç de Reus. El regidor de Promoció Econòmica, Oliver Klein, afirma que aquesta incentivació del comerç local multiplicarà per 3 la seva capacitat inicial. Aquesta acció està calculada perquè multipliqui amb 3 o amb 4 la seva pròpia capacitat o força inicial. Sabem que el qui utilitza el Bon Cambrils, com ja ha hagut en altres ciutats, incrementa la seva compra mitjana, ja que té aquest regal o ja que té aquest incentiu, acaba comprant més. Després també hi ha un incentiu als comerços nous que s'hi adhereixen. Potser no has anat mai en un comerç, però sàpiguen que hi ha aquesta oferta i aquest incentiu, la gent que s'hi adhereixi segurament trobarà a nous clients. Cada persona podrà adquirir un total de 4 bons per valor de 5 euros cadascun i en cada compra mínima de 15 euros se'n podrà utilitzar un als comerços adherits a la campanya. Uns comerços que després dels mesos de confinament i restriccions de mobilitat esperen que la iniciativa els ajudi a superar aquesta època. Esperem que hi hagi una bona resposta per part de la gent i que entengui que gastar diners als pobles sempre repercuteix en el mateix poble i que nosaltres estem molt engrescats perquè és una iniciativa que ens sembla molt bé. És molt bona idea perquè Reus va funcionar molt bé, tenim botigues, Reus va funcionar molt bé. La veritat és que la gent venia amb bons a la botiga i en 48 hores també els tenien cobrats de l'Ajuntament. En funció del resultat obtingut en aquesta primera onada de la campanya a Cambrils, es planteja ampliar la inversió en una altra època de l'any com la tardor o la precampanya de Nadal.